Home, jo molt bé, jo si me'n vaig amb el número de telèfon de la Mone, amb lo guapíssima que és, jo ja me'n vaig contentíssim. M'ha semblat super, super interessant i super productiu el comentari del Guille. Molt, molt. Està parlant d'unitat de grup i estic totalment d'acord amb ell que és una cosa que hem de treballar. És veritat que quan un equip porta un any junts, o porta un mes, o porta 10 anys, la cosa és totalment diferent perquè hi ha un feeling entre la gent que es nota molt a l'hora d'actuar. I a nosaltres encara l'estem buscant i penso que l'estem trobant.